starting with the Barcelona Dragons. Trying to set up now and goes back the other way. Touchdown, Barcelona. Wilman again, who's got a big hole ahead of him and he's in. Touchdown, Barcelona. The extra point tacked on by Angoy. Jack Bicknell and the Barcelona Dragons are champions of the World League. Ara sí, Cellers, donem pas al nostre convidat especial. Ara sí, tenim la gran sort i el gran honor d'entrevistar a Adrià Botella, número 88, tight end dels Hamburg Sea Devils. El tenim per aquí. A veure... Ara sí, a veure... Hey, I'm just here so I don't get fined, so y'all can sit here and ask me all the questions y'all want to. I'm going to answer with the same answer, so y'all can shoot if y'all please. I'm here so I won't get fined. NFL a sac. Ara sí, que teníem una mica de lío tècnic. Ara sí, Adrià Botella, molt bones, què tal, com estàs? Bones, què tal? Molt content d'estar aquí. Sap greu que us he fet esperar una mica, però he tingut una mica un dia de bojos. Això tranquil. Hem estat fent una miqueta de prèvia, parlant una mica dels nostres Dragons, com arriben, com estan patint. També hem parlat una miqueta de tu per posar una mica en context a la gent. Bé, benvingut a Dragons a sac, en primer lloc. Explicar-te molt breument que farem una ronda llampec, preguntes així per entrar una miqueta, per trencar el gel, i després ja entrarem una mica en qüestions més de la vida que estàs portant actualment, una mica com està o com estan els Sea Devils. Primer que tot, com estàs físicament, com estàs d'ànims? Ara ja suposo que per l'hora que és una mica cansat, amb ganes d'arribar al llit? Sí, una miqueta. Bueno, avui ha sigut un dia bastant llarg, la veritat. Teníem que acabar de preparar tot. És l'últim dia real d'entreno perquè ja demà viatgem a primera hora del matí i ja el següent és el partit. Però bé, amb moltes ganes de jugar a casa, tot i que per nosaltres és un partit a fora i per mi és jugar a casa i saber que tinc família i amics que venen a veure'm i és un partit bastant especial per mi. Jordi, si vols continuar tu la ronda llampec. Hola, bona nit, Adrià, que havíem estat parlant, t'he estat donant la tabarra per missatges privats i per fi ens coneixem i ens posem una mica cara. Bueno, ja t'havia avisat tu, però ens posem cara. Benvingut, com t'ha dit el Marc, molt content i gràcies per atendre'ns encara que siguin a aquestes hores i que ja sabem que estàs molt liat. Bé, la sensació aquesta de tornar a casa, com deies, i de que et vinguin a veure els teus pares, els teus amics, el teu això, ho fa més especial, com deies, però la gràcia seria poder arribar a jugar als Dragons en un futur o això no t'ho planteges? Bueno, jo vaig tindre la possibilitat de jugar als Dragons i al final, evidentment, no vaig escollir això, així que simplement jo vaig acabar escollint els Sea Devils perquè era el que més afavoria el meu futur esportiu, com projecte i com tot de futur. Així que no descarto jugar als Dragons en un futur, però de moment el meu futur està aquí a Alemanya i estic bastant content d'haver escollit els Hamburg Sea Devils. Perquè la teva relació amb el Bart, clar, eres entrenador dels Pioners, tu has jugat als Pioners, per tant suposo que la teva relació amb el Bart és bastant directa i, si ja ens has aclarit això, que vas tindre l'oportunitat, però entenem que per projecte, per projecció, busquis alguna cosa com el projecte que tenen Hamburg, que és un dels equips postulats com a preferits o candidats a guanyar la primera edició de l'European League of Football. Entrant una mica en matèria, hem vist i hem parlat sobre tu
de que has jugat a Dinamarca, a França, Estats Units, Espanya, Alemanya. Tens un gran currículum per tindre 28 anys. És a dir, com et vas introduir en aquest món? 27, bueno. Quan els fas a finals d'any? De que els fas a finals d'any, entenc. A setembre. A setembre. Bueno. Com et vas introduir en aquest món del futbol americà i com t'ha portat la vida a estar a tants països i a tindre un currículum tan complet amb aquesta edat? És una pregunta... Em puc passar hora i mitja, només amb aquesta pregunta, però, bueno, de fet, jo vaig començar a jugar... Bueno, de fet, vaig començar a jugar bastant tard. Vaig començar a jugar quan tenia 15, quasi 16 anys, però, vulguis o no, sempre havia tingut el futbol al meu entorn, perquè el meu pare va jugar abans que jo. De fet, va ser un dels pioners del futbol, va jugar a Demons de Sarrià, allà al principi de tot, el 89 o així. O sigui, va començar realment al principi, després va jugar una mica més a França i tal. Llavors, des de ben petit, he crescut una mica en la cultura del futbol i és una que he tingut molt present. Vull dir, de fet, tens fotos meves amb 3 anys jugant per la platja allà a Sitges amb una pilota que era més gran que jo. Llavors, és una que sempre he tingut present, però mai havia tingut l'oportunitat de jugar fins, bueno, per motius familiars jo vaig estar vivint a França un temps i no vaig tornar a Barcelona fins que vaig complir els 15 i just quan vaig tornar a Barcelona va ser quan estava en una gran ciutat i tenia l'oportunitat de començar a jugar. I vaig començar a jugar als Búfals de Poblenou, que vaig jugar ja a la meva etapa cadet. Després vaig passar pels Dracs de Badalona i després dels Dracs vaig passar per Pioners. I arrel d'això, després em va sortir l'oportunitat d'anar-me'n a jugar als Estats Units, a la universitat. Em vaig fer els 4 anys de la universitat a l'Universitat de Sioux Falls, a Dakota del Sud, una divisió 2 NCAA. I, evidentment, arrel d'això em va sortir l'oportunitat de començar a jugar professionalment. Em van trucar de la GFL, vaig jugar amb els Comets d'Algoi, que era GFL1 encara, i després vaig acabar jugant a Dinamarca, perquè després del meu primer any a GFL vaig firmar amb els Dresden Monarchs, però va ser l'any de Covid. Llavors la GFL no es va jugar i va haver la casualitat que un company meu de la universitat havia fitxat per als Gold Diggers de Copenhague i el mateix dia que es va anunciar que la GFL es cancel·lava em va trucar i em va dir «Ei, vine a jugar amb nosaltres». Això era un divendres i el dilluns ja estava allà. I el divendres tenia el primer partit amb els Gold Diggers. Llavors vaig jugar allà, es va acabar cancel·lant la temporada també per Covid i llavors va ser quan jo vaig tornar a Espanya, el Bart em va contactar, em va oferir jugar a Pioners i vist que no hi havia res més en aquell moment i degut a tota la inseguretat de Covid i no saber realment què jugaria i què no, vaig decidir jugar a Sèrie B a Espanya, em permetia estar amb la família, em permetia estar amb el meu antic club, vull dir, ho vaig veure com una bona proposta una mica per retornar tots els meus coneixements i tot el que he viscut i ajudar una mica la cantera de Pioners a desenvolupar-se una mica i recuperar la posició a Sèrie A, que és el que hem aconseguit aquest any. I vaig rebre la trucada de Sea Devils i no m'ho vaig pensar massa, la veritat. Jordi mateix. Sí, jo he estat xafardejant una mica a la web sobretot del Sioux Falls, que explica una mica la teva història, que és el que abans hem introduït una mica, que no sé si hi ha errors o no, però pel que he vist i he trobat allà, has jugat de quasi totes les posicions. He vist que has jugat a High School, posava wide receiver, free safety, retornador kicks i punts, de linebacker. El 2017 a Sioux Falls vas jugar de defensive end i també vas guanyar premis i ho vas fer molt bé. I si poguessis explicar, com et sembli bé, una mica tots aquests canvis i què és el que t'agrada més, amb què és el que et sents millor, com has passat d'una cosa a l'altra. Sí. A veure, tot el que fiquen com high school, de fet, va ser l'etapa de Pioners, que va ser l'última temporada que vaig jugar, l'última i l'única temporada que vaig jugar abans de marxar als Estats Units, que realment jugava de tot. Vull dir, jugava de receptor, jugava de safety, jugava de linebacker, jugava de retornador. Vull dir, era de tot i més. I, de fet, jo vaig jugar amb el Bart, llavors, tornant a el que deies, Marc, de la relació que tinc amb el Bart ja va des de fa molt temps. Vull dir, vam jugar
junts la temporada del 2013 i des de llavors ha sigut el meu head coach aquest any i ve de lluny. Llavors, quan vaig arribar a la universitat, em van reclutar com wide receiver perquè el coordinador ofensiu d'aquell moment buscava algú de les meves característiques, no? Volia un receptor alt, bastant ràpid, vull dir, vaig jugar un pro-style offense, no? Vull dir, moltes rutes verticals, molts post, comebacks, realment, vull dir, el que seria, sense comparar-me a aquest nivell, però el que seria un Metcalf d'avui en dia o un receptor gran així com el de Tennessee. Ostres, no em surt el nom ara. Però vull dir, aquest tipus de receptor. AJ Brown. Merci. I què passa? El coordinador ofensiu que em va reclutar, abans que jo arribés, va rebre una oferta a una altra universitat i es va pirar. Llavors vaig arribar a Sioux Falls a l'agost, clar, jo vaig firmar al març o així, però no vaig arribar fins l'agost, que és quan comença el training camp. Llavors vaig arribar allà, el coordinador ofensiu que m'havia reclutat no estava i van canviar tot el sistema ofensiu. Van començar a jugar un estil West Coast, tipus spread, vull dir, tots els receptors estan per sota de 1,80 m, excepte jo, que vull dir, faig quasi 2 metres. Llavors era com, realment no entraven al perfil que buscaven. Però, vaig intentar una mica anar contracorrents i demostrar que podria jugar en aquesta posició. No em va anar massa bé, vull dir, no vaig aconseguir massa temps com receptor, llavors em va oferir la possibilitat de moure'm a tight end. I com tight end sí que entrava en el que es buscava, va ser aprendre una nova posició perquè realment no havia jugat tight end des de cadet i realment no era tight end perquè cadet aquí es jugava a 7. Llavors no és el mateix, llavors va ser aprendre una nova posició. I això t'estic parlant del meu any júnior, que és el tercer any allà, i bé, estava de suplent, vull dir, era el segon tight end, perquè el primer tight end, era, si mires la web de la universitat, era un All-American, tots els premis que et pots imaginar, els tenia. Llavors, estava bé, vull dir, tenia repeticions i un temps decent, però no era allò que no era estrella aquí. I aquell any va ser quan vam guanyar la conferència, i arrel de guanyar la conferència, tot l'staff va marxar. I tothom va agafar la maleta i es van anar a un altre lloc, havien considerat que havien fet la feina que es tenia que fer a Sioux Falls i va canviar tot l'staff. Llavors, amb el nou staff que va entrar, van estar revisant personal i el que s'hi feia falta i tal, i se'm va proposar jugar de dient, bàsicament com titular des del principi. Vull dir, després de portar 3 anys a la universitat, veiem bastanta banqueta, les coses com siguin. Se t'ofereix la possibilitat de jugar a titular, ni tu penses. Vull dir, fica'm a jugar del que sigui. Llavors vaig acabar jugant de dient i la veritat és que em va anar prou bé. Vull dir, era el primer any que vaig jugar de dient, vull dir, simplement amb un any d'experiència i les coses que em va anar prou bé. Tornar a preguntar de preferències, vull dir, per mi jugar en atac és el millor. De fet, el que estic fent ara és el que més m'agrada i crec que és on se'm treu més profit. Vull dir, estic jugant de tight end, però no un tight end de veritat o, si m'apures, és un tight end modern com es veu ara a NFL, no? Vull dir, aquests tight ends que es fiquen com receptors i són més receptors grans que no línies que poden rebre passes. Entrant una mica en matèria, a veure, ens podries explicar una mica així per damunt els punts forts que creus tu que tenen els Hamburg Sea Devils i també una mica els objectius tant personals com de l'equip que teniu aquesta temporada? Pues jo crec que els punts forts del Sea Devils... trobo que tenim un equip molt complet, sincerament. Realment, vull dir, vaig quedar molt impressionat quan vaig arribar a Hamburg perquè jo fa 3 setmanes comptades que he arribat del nivell i de totes les posicions que tenim. Realment hi ha molt nivell. La nostra defensa és molt forta. M'atreviria a dir que és la millor de la competició. Sobretot quan veus els nostres línies defensius. Vull dir, tens els 4 titulars han passat per divisions 1 NCAA. Tens el Kasim amb 7 anys d'experiència a NFL. I després els imports que tenim, els DBs, el Justin i el Marloshon, vull dir, són atletes de divisió 1. Un va jugar a UTEP, l'altre va jugar a la Universitat de Califòrnia. Llavors, realment, la nostra defensa et diria que és segurament el punt més fort.
De cara a l'atac, tenim el Jaylen Clark com quarterback, que és un quarterback excel·lent, ja ha demostrat molt en tot el temps que porta jugant a Europa, va passar per New Yorker, va passar per Schwäbisch Hall, va passar per Viena, són els millors clubs d'Europa i un quarterback americà que dura tants anys, és per un motiu. I després el running back que tenim és increïble. Fins i tot quan vam jugar contra Frankfurt, que és una de les defenses més dures de la competició, va arribar a 100 yardes. I va ser un partit dur i físic, va ser un partit de defensa, on les defenses va predominar, però tot i que no va ser potser tan espectacular com el de Colònia, que està ficant uns números que semblen de Madden, és un running back que quan juguem més partits destacarà i es veurà i serà algú conegut a la Lliga. Llavors, sí, tornant a la pregunta d'objectius, l'objectiu d'equip és guanyar la Lliga. És així de senzill, només tenim un objectiu i qualsevol altra cosa seria una temporada, seria no aconseguir els objectius de la temporada. A nivell personal, també, guanyar la Lliga, tindrà una molt bona temporada, trobo que pot ser un molt bon any per mi i per la meva carrera i és simplement aprofitar tot el potencial que el tinc al meu voltant per ajudar-me a destacar aquest any i tindrà un bon any i aconseguir destacar. Perquè s'entén amb això que els contractes que us fan són només d'aquesta temporada o teniu contractes a més llarg plaç o depèn de cada jugador? Depèn una mica de cada jugador. Jo el contracte que tinc per aquest any és d'un any i tot el que he fet fins ara és d'un any perquè el tema és que amb el futbol europeu canvien tant les coses d'un any per l'altre que firmar contractes de més d'un any et pots ficar una mica en una situació pèssima per tu mateix. Et dona una mica més de seguretat, però no sé fins a quin punt et renta la seguretat que tens amb les contres que tindràs, saps? Però contres vols dir a nivell de projecció, si et surten altres coses. Exacte. Per exemple, jo tenia un company a Algoi que va firmar un contracte de 4 anys que el va firmar quan estaven a dalt de tot i porta 3 anys amb un equip mediocre, amb un staff mediocre i ell sense poder marxar. Llavors, és una espasa de doble fil, no? Vull dir, et pot sortir bé la jugada o et pot sortir malament. Però, en aquest sentit, els contractes d'un any et donen la llibertat de poder marxar i si tens expectatives més enllà o de canviar o de fer un upgrade, d'anar a alguna més, trobo que és la millor opció. Perquè amb aquest nivell que estem parlant, no cal parlar de xifres ni res, òbviament, però es pot viure d'això o els jugadors heu de fer més coses de la vostra vida? Jo he vist que ets dissenyador gràfic, no sé si m'equivoco, i no sé si et dediques a les dues coses una mica o tens aquesta cosa aparcada o pots viure només de futbol o com va? A veure, per poder podria viure de futbol, vull dir, no em faré ric jugant a futbol ara mateix, però es pot viure. Vull dir, sobretot que, no entraré massa en detalls de xifres. Sí, clar. A part d'això, vull dir, tenim sponsors, vull dir, tenim un menjar al dia pagat, vull dir, tenim casa, tenim transport, ens fiquen cotxe, ens fiquen bici, vull dir, ja no és el salari en si, sinó tot el que tens al voltant, vull dir, el salari, tot i ser una xifra que diries en condicions normals no sembla tant, vull dir, si afegeixes que no tens gastos de vida, no tens gastos d'apartament, no tens gastos de menjar, vull dir, és diners que van directe a la butxaca i ho pots guardar. Llavors, vull dir, si mentre no vagis tirant la casa per la finestra i tinguis molts lucres, és algo que pots viure d'això i viure tranquil·lament i viure bé. Però jo sí que segueixo treballant del meu, simplement perquè m'agrada el meu treball, perquè sé que el futbol no durarà per sempre, llavors haig de seguir treballant i a part d'això tinc algun altre projecte més, tinc un programa de preparació física de cara al futbol americà que he començat a fa al març, que l'he començat amb un company meu que va jugar a Pagesos l'any passat, que és el Juan Carlos Lagrange, que és té un box de CrossFit i
ja vam jugar, el coneixia jo d'haver jugat a Pioners amb ell i érem bons amics i em va oferir aquesta proposta i vam començar amb es diu Silverback Training. Hem començat ara farà un parell de mesos, 3 mesos, i la idea és oferir preparació física d'estil universitari o americà de high school per oferir als xavals espanyols que estiguin intentant arribar a alguna més, estar ben preparats, poder destacar i poder arribar a la universitat o allà on els portin els seus objectius, ja sigui jugar per Europa, anar a la universitat o, simplement és oferir un servei que no ha existit fins ara a Espanya. Explica'ns una mica, Adrià, com és la vida aquí a Hamburg, com és la ciutat, si t'has sentit molt ben acollit, com esteu vivint els jugadors, perquè nosaltres, per exemple, els Dragons els tenim tots en un bloc d'apartaments. No sé, com ho gestioneu tot això? La veritat és que, a la meva opinió, ho estan gestionant fenomenal. Vull dir, a nivell d'organització és l'organització més professional que he estat, on se m'ha tractat millor i realment et tracten com un verdader professional i et donen tot el que necessites i més. A nivell de ciutat encara no he pogut explorar massa, vull dir, és això, porto aquí 3 setmanes i han sigut 3 setmanes bastant a tope, però la ciutat és molt maca, vull dir, el clima és una mica regular, molta pluja, vull dir, portem tota la setmana amb unes tempestes brutals, però tret d'això, vull dir, és una ciutat preciosa, la gent és molt, molt maca i hi ha molts fans de l'equip. Llavors, quan dius que ets dels Sea Devils, és com la gent se l'apropa, parla amb tu, vull dir, super... És com que la ciutat està molt, molt darrere de l'equip. I, de fet, el primer partit que vam jugar contra Frankfurt, vull dir, l'ambient era espectacular. Jo no he viscut un partit de futbol americà així en tot el temps que he jugat a Europa. Vull dir, les grades, tot i estar limitat per tot el tema de coronavirus i tot això, vull dir, moltíssima gent, un espectacle brutal, vull dir, amb focs artificials, música, halftime show, algo que realment no s'havia vist des de NFL Europa. Vull dir, encara no estem a aquell nivell, però s'està intentant tirar cap a aquella direcció. Llavors, crec que a nivell professional s'està fent molt, molt bé. A nivell de vida, nosaltres també estem en un bloc d'apartaments aquí. De fet, nosaltres només tenim 8 imports. Llavors, estem tots compartint, excepte jo. Jo he tingut la sort de, com vaig arribar últim, em van donar a l'estudi de l'àtic, llavors tinc un pis decent, una habitació i mitja, i per mi sol, que s'està fenomenal, vull dir, a la millor zona d'Hamburg, estic a prop d'estadi, estic a prop de les oficines, estic a prop de tot, vaig en bici a tot arreu i la veritat és que molt, molt, molt bé, molt content i em va sorprendre molt favorablement. El que arriba últim i el que millor ho té, Arribes últim i et toca l'estudi per a tu sol, si no, potser no podríem ni parlar ara mateix. Però molt bé, molt bé. Digues, Jordi, tu. Amb tot això que dius, entenc una pregunta que tenia preparada, però que entenc que sí, és que la diferència entre el futbol americà a Catalunya o a Espanya i a Alemanya és abismal. Sí, no es pot ni comparar. Vull dir, per desgràcia, el futbol americà, català o espanyol segueix estant anys llum del que és Alemanya. Vull dir, ja estava lluny del que és GFL, ara està encara més lluny del que és la LF. Perquè jo crec que la LF està portant les coses un pas més del que havia fet GFL. A nivell de joc, trobo que és similar a el que és els equips forts de GFL, però tot el del voltant, que a fi de comptes fa el que és l'experiència del futbol, no? Vull dir, tot el que vius en l'estadi, tot el públic que mous, tot els tailgate parties, vull dir, les power parties, no?, que fan els Barcelona Dragons, vull dir, és algo que li afegeix valor a el que és a l'experiència en si, no? Perquè, a fi de comptes, vols espectadors i vols gent que vingui a veure futbol i trobo que aquesta és la manera de fer-ho. Llavors, comparant LF i comparant futbol català és incomparable, sincerament. Ja. Una mica per fer una mica de prèvia així del partit, clar, nosaltres
analitzem o mirem o estem més a damunt dels Barcelona Dragons, una mica el vostre estil de joc, com el definiries, tant en defensa com en atac? Quina és la vostra filosofia? També roteu tant com ho fan els Barcelona Dragons? Perquè, per exemple, a la línia de running backs tenen un comitè que tenen diferents perfils. No sé, com s'estructura el vostre estil de joc? Bueno, et diria que potser en aquest sentit és una mica més tradicional, no? Tens els titulars i tens els suplents i el que sí que fem molt és canviar personal, vull dir, perquè podem, vist els jugadors i els perfils que tenim, podem jugar de moltes diferents maneres i trobo que això pot ser un dels nostres punts forts, que podem passar de jugar a personal 10, no? Tipus spread, com fa Dragons, a jugar amb 2 tight ends i un fullback i és una I-formation clàssica i podem fer això canviant només un jugador. Llavors, trobo que aquesta versatilitat és un dels nostres punts forts perquè és molt difícil de contrarrestar. Quan no canvies personal, vull dir, la defensa no sap el que s'espera quan la gent surt del huddle i trobo que això i el fet que som molt proeficients repetint i fent les coses que ens donen bé, i buscant els mismatches, no? Vull dir, no per tirar-me flors a mi mateix, però el touchdown que vaig fer contra Frankfurt va ser algú estudiat de mirar la jugada, de X i O's i dir, aquest és el que em cobreix, fent això no podrà arribar mai. Vam arribar al camp i és el que va passar. Llavors, trobo que a nivell de com preparem els partits i com canviem el nostre estil de joc, depenent de contra qui juguem, pot ser un dels punts més forts. A nivell de defensa, diria que és una miqueta més diferent. No ens adaptem tant a contra qui juguem, sinó realment sabem el que ens dona bé i ho fem. I sabem que la nostra línia pressionarà el cubi i que es cometran errors. I quan es cometen errors tenim tota la gent darrere de la línia defensiva que farà jugades. I és una mica el que busquem en defensa. Jordi? Llavors, entenc que tota aquesta preparació dels partits que feu, siguin l'inici de la Lliga i amb equips que potser no coneixeu gaire, és més pensant en tot el que vosaltres teniu de bo i arriba a la resta o teniu alguna manera, algun scouting que pugueu espiar o pugueu saber coses dels altres equips? No, fem scouting a nivell college o NFL. Nosaltres tenim accés per Huddle a tots els partits de tothom. Llavors ens estudiem tot i estudiem les punts forts, punts febles dels equips i adaptem l'estratègia a el que ens enfrontem. Llavors sí que tenim scouting i no anem a cegues. Nosaltres sabem el que ens dona bé, però també adaptem el que nosaltres tenim contra el que ens veurem. I amb aquest nivell de preparació has trobat molt canvi amb aquesta lliga, amb aquest staff que deies que era molt professional i estava tot molt ben preparat respecte a altres equips que hagi estat abans o és similar? Et diria que és similar, és una mica menys que college, perquè college és exagerat el nivell de preparació que tens. És un treball de 18 hores al dia, comptant les hores de classe, no? Però és realment algú, vius, respires, dorms i menges futbol 24 hores al dia. Llavors, no arriba a aquest nivell, però sí que té en essència el que es busca del college, però una mica l'europea. Has de pensar que no tothom... Els imports sí que vivim d'això, però després hi ha gent, els elements d'aquí tenen un treball de matí i després venen a entrenar a una mica com el que es veu a Catalunya, no? Llavors et diria que és un híbrid dels dos. Per lo que és Europa, és el més professional, un cop més, i el més que he vist preparar partits i preparar estratègies per diferents contrincants. GFL jo crec que s'aprovava bastant, però trobo que la LF potser està prenent un pas de més del que feia la GFL. Adrià, canviant una miqueta de tema, no sé si hauràs llegit o sentit o haureu comentat fins i tot amb els vostres companys. La notícia d'avui és que els Cologne Centurions de moment es queden sense estadi, hauran d'anar a jugar a Frankfurt i d'altra banda també hi havia un dels partits que crec que vosaltres jugareu contra el Leipzig Kings, que hi havia un sold out
hi ha una muntanya russa d'efectes positius i després també de negatius, no? És una mica aquesta fase de construcció de la Lliga i suposo que també una mica el malestar, tal com aquí a Espanya passa amb la Lliga espanyola, però bueno, que ja s'ha acabat i la GLF està, diguéssim, cursant, o sigui, està en plena temporada. Llavors, no sé si vosaltres també noteu aquest punt de malestar entre la Lliga alemana i també aquest rebombori de coses positives i negatives, que és una mica, suposo, efecte de la creació d'enguany, no?, d'aquesta Lliga. Bueno, per la nostra part, només estem veient coses positives, sincerament. Com deies, van sortir les entrades a la venda de la setmana 3, que juguem, bueno, la nostra setmana 3, que és la setmana 4 per tothom, que juguem contra Berlín i les entrades es van vendre en 6 minuts. Llavors, de la nostra part, estem tenint problemes de tota la gent que vol vindre a veure'ns i tota la gent que està darrere l'equip. El de Colònia no m'havia enterat. Sincerament, com no he parat, ni he vist les notícies, llavors és primera notícia per mi i trobo que, evidentment, és una llàstima perquè no és algo que vulguis veure, vull dir, tot i que jugo per Hamburg, vull dir, això és un projecte nou i estem una mica tots en el mateix vaixell de que vols que funcioni, que vols que tiri endavant. Llavors trobo que són males notícies de cara de la Lliga i, bueno, el de la GFL, vull dir, no m'estranya, de fet, l'arrel de la creació de la LF va ser bàsicament gent que va sortir de GFL rebotat, que no estava contenta per com s'estaven fent les coses de GFL i vull dir, són gent que està picada per si. Llavors és normal que hi hagi aquests piques entre les dues lligues perquè, bueno, a fi de comptes la LF vol treure del trono de millor lliga d'Europa a la GFL. Llavors aquesta competició i aquest pic és una mica normal i és normal que hi hagi aquestes tensions. I, bueno, ho dic perquè també aquestes lligues nacionals, no?, amb la creació d'aquesta lliga que vol ser 100% europea, que vol créixer, que l'any vinent, si tot va bé, tindran 4 equips més i, bueno, és una mica aquest projecte o aquest objectiu d'aquesta lliga. El fet de que hi hagin piques entre les lligues nacionals o que es treguin els millors jugadors de les lligues nacionals cap a aquesta lliga europea, òbviament, no?, que és una mica que pel jugador és superpositiu perquè és un salt qualitatiu que fa, però per les lligues, per les bases, perquè el futbol americà creixi. Clar, és un debat molt ampli, no?, que s'ha anat parlant aquí, però bueno, volem conèixer una miqueta més la teva opinió com a jugador professional i que tens ja experiència en aquest món. Clar, quina és la teva visió de tot plegat? A veure, la meva visió pot ser una mica extremista en aquest punt, sobretot de cara a el que és la Lliga Espanyola. Bé, tot i que, primer de tot, de fet, la Lliga Espanyola i la LF són lligues complementàries. Llavors, només veig beneficis de cara als jugadors espanyols que juguen les dues lligues, perquè a fi de comptes s'acabaran la temporada en Dragons i aquests jugadors tornaran millors del que eren al seu club. Llavors, no entenc la gent d'Espanya que es queixa per la LF perquè no té sentit. Entenc la gent que com la GFL o altres lligues que sí que entra en conflicte. I és un tema més delicat. De cara a la gent espanyola no entenc d'on ve el pique perquè només veig beneficis. I a la pregunta que em deies de fer créixer el futbol nacional, també et dic, bueno, a veure, la meva opinió també va basada en el que he viscut i de com se m'ha tractat a Espanya. Vull dir, la meva resposta acaba sent que haguessin fet les coses millors i que es valorés el talent nacional. Es parla de voler créixer, de fer créixer el talent nacional, però després tens algú que destaca i el tractes a patades i no el valores. Vull dir, a mi a Espanya no em fa gràcia jugar a Espanya perquè a mi no se'm valora el currículum que tinc i pel simple fet de ser nacional no se'm vol tractar com un import, simplement pel passaport que tinc. Llavors, sí, et queixes de que no vols fer créixer l'esport, però tens un jugador que ha aconseguit buscar-se la vida sense cap mena d'ajuda de federació, anar-se als Estats Units, fer 4 anys, està vivint ara de professional, torna aquí i la resposta de la majoria de clubs, perquè vull dir, abans que em contactessin pioners,
em va contactar pràcticament tots els clubs d'Espanya amb la mateixa resposta, quasi tots, de és que ets nacional i no paguem, tenim política de no pagar nacionals. Llavors, què vols que et digui? Vull dir, et queixes de que el futbol no creix, però tens un jugador que aconsegueix tirar endavant i després no el valores. Evidentment, vull dir, tens el que et mereixes, a fi de comptes. És una mica complicat. Sí, però amb això, no sé si ho tinc jo mal entès, però amb la lliga, amb aquesta, amb la LF, també es paga diferent als jugadors nacionals que als jugadors estrangers, no? Sí, no? Sí, tu tens un salari cap segons el tipus de jugador. Però llavors no seria més just, potser, pagar segons la vàlua que cada equip donés al jugador, perquè llavors pots trobar que un alemany prefereixi venir els Dragons perquè cobraria més i que tu prefereixis anar a Alemanya perquè cobraries més, que et sembla tot molt lícit, però que potser haurien de valorar. L'Adrià és molt bo, és potser el millor Tyrant de la competició, un dels millors, hauria de poder cobrar el mateix als Dragons si volem una lliga igualada que si se'n va a qualsevol equip alemany o si se'n va a l'equip polac. Perquè si no et pots trobar amb aquests cupos d'una manera que poden tenir sentit per protegir una mica el de cada país, però que potser no miren pel talent o no miren per conservar el teu, en el fons. No sé si estem d'acord i, de fet, el punt que has mencionat és un dels motius pel qual a mi em sortia més a compte anar-me a jugar a Alemanya que no quedar-me a Dragons. Però, dit això, vull dir, l'objectiu aquest de ficar un salari cap per nacionals, imports i imports americans, vull dir, és poder professionalitzar tot. Vull dir, tu vas a jugar a un club a nivell nacional i els jugadors paguen per jugar. Vull dir, ningú cobra. Vull dir, a ningun equip de Catalunya ningú cobra. De fet, tu pagues la teva fitxa, pagues el seguro. Als Dragons la gent cobra, o a LF els nacionals cobren. Això ja és un pas endavant. Llavors, el fet de fer això és poder pagar els nacionals tot i que sigui poc. Ja trobo que és un primer pas cap a la professionalització i el fet de que els jugadors no hagin de pagar per jugar. Llavors, sí, trobo que és una cosa que haurà de canviar de cara al futur, però també ha permès que gent que en altres clubs, xavals de rookies, xavals de pioners, xavals de dracs, que comencin a poder cobrar alguna cosa pel seu nivell i el seu talent, tot i que sigui poc, estem d'acord. Però ja és millor del que tens a Sèrie A o tens a molts països d'Europa, perquè vull dir, passa el mateix a GFL amb els alemanys. Nosaltres, clar, tu m'has dit, Adrià, que la base o la fanbase del Hamburg és molt alta, és molt àmplia, teniu molts seguidors. Clar, aquí ens trobem amb la problemàtica de que al ser una lliga nova sí que som els Dragons i que arrossega un ampli públic, no? Però encara crec que hi ha una concepció que encara falta arrossegar o captar més gent, no? Perquè s'aficioni o perquè s'enganxi o perquè conegui, si més no, el futbol americà. Llavors, quin consell donaries? Clar, nosaltres perquè som com friquis del futbol americà i nosaltres, passi el que passi, estarem al costat de la lliga, del nostre equip i de vosaltres, que sou els jugadors, no? Que sou els més importants. Clar, com podríem fer perquè aquest projecte pogués seguir endavant i que faci créixer una mica aquesta trempera que, clar, nosaltres sabem que no tenim el millor equip o no som dels millors equips, però això és un procés d'anys i requereix una mica d'una certa paciència, no? Llavors, clar, ens trobem així, no? Que potser a Alemanya, que és d'on surt aquesta idea, no té tanta problemàtica, però els equips que puguin sorgir en un futur sí que estan una mica amb aquest hàndicap inicial. Sí. Està clar que vull dir, el que està fent el Bart i el que està fent el Bart amb els Dragons, vull dir, és un projecte molt difícil de tirar endavant, sobretot perquè, el que dius, realment no existeix una cultura del futbol americà a Espanya i has d'aconseguir aficionar gent que desconeix l'esport d'alguna manera. Llavors, en aquest sentit, trobo que un dels punts negatius és el fet que estigui a Reus, que entenc 100% el motiu pel qual, pels contactes que tenien i perquè sé el que costa tindre un estadi a Barcelona.
però estar una hora de la metròpolis que té el teu nom, trobo que és una problemàtica a l'hora d'arrossegar gent. També l'altre problema que tens ara, perquè la gent et vingui a veure, has de guanyar partits. I això és així. Estem d'acord que és un projecte d'anys i s'ha de créixer i de crear cantera i formar jugadors, però és difícil tirar endavant un projecte quan l'equip no guanya. Però per part positiva trobo que tot el que s'està fent a nivell de plantejament d'espectacle, el que parlava abans, tot el que es ven com Game Day, trobo que s'està fent un treball excel·lent, trobo que s'està fent un treball excel·lent a nivell de mèdia per captar gent i, sincerament, tot i que sigui un projecte nou, jo no he estat a l'estadi encara dels Dragons, però sí que he vist vídeos, he vist l'ambient que es vivia i jo no he vist un ambient així en el futbol nacional ni a les finals. Llavors, trobo que algú tenen que estar fent bé. Evidentment, falta molt camí i falta molt treball i poder enganxar més, però, hem aconseguit que els partits es televisin per Esport 3. Quan feia que no veiem futbol americà per Esport 3? Jo recordo, justament la final europea que jo vaig jugar en Pioners va ser l'últim partit que es va fer per Esport 3. Trobo que ja és un gran pas i es veuen els partits per televisió alemana. Hi ha gent a Alemanya veient els Dragons també. Llavors, no trobo que estigui tan malament com per ser un primer any. Trobo que sí que hi ha coses que s'han de polir. I el que deies tu de que sí que molta gent de la metròpolis, si fos a Barcelona, doncs seria molt més fàcil per tots. Clar, jo soc de les Terres de Ponent, així que ho tinc una mica millor, no? Si està a Reus em queda una mica més a mà, però clar, tot i així, l'estadi de Reus no està ple. Llavors, clar, és això, no? El que hem d'intentar que fer les coses bé, a poc, si podem plenar l'estadi de Reus serà perfecte perquè donarem una imatge de que realment ens ho passem bé o és una experiència per a aquell que no hagi vist futbol americà magnífica i això, no? Crear aquesta base de seguidors, fans o gent que tingui interès amb el futbol americà. Jordi, la penúltima pregunta farem, que ja és una mica tardet i l'Adrià ha d'anar a descansar també. Sí, ja et deixem. Una pregunta que ens han fet abans al xat quan estàvem fent previ a això, que per què et diuen Botello? O el teu equip? La van liar amb les camisetes, amb les samarretes. No hi ha més que això. Vull dir, va ser una impressió. Quan em van donar la samarreta em vaig quedar, en sèrio? Ho va fer un guiri que no bueno, si et consola, nosaltres hem fet una guia que no sé si te la vaig passar, si no te la passaré i... No m'has passat encara. Pues te la passaré una guia que vam fer i hi ha un que no surt, que té el nom que veus aquí de Sellers o Cellers, que no existeix i sóc jo, sí, que no pateixis, vull dir que als bons ens passen aquestes coses, ens fan aquest bullying, vull dir, a mi em va passar el mateix, ja te la passaré quan veguis Jordi Cellers, que sàpigues que sóc jo, que no em dic així, però bueno, és igual. Ja està feta. Sí, va ser un error. Suposa que m'ho han arreglat. No sé si m'ho han arreglat ja per aquest partit, però m'ho han d'arreglar. Bueno, la samarreta pensa que després es vendrà més cara. Quan siguis molt famós la podràs vendre com una cosa rara, es vendrà, es cotitzarà molt més. Sí, només jugar d'un partit, del primer partit d'ALF... S'ha marcat un touchdown amb ella. Exactament. Sí, va ser... Bueno, de fet, és molt graciós perquè arrel del primer partit que vaig jugar i marcar el touchdown i tal, he sortit per moltes redes socials i per tot arreu se'm diu Botello ara, saps? Llavors, bueno, almenys es parla de mi, no? Encara que sigui el meu nom, però això és el que compta, és l'intenció que compta. Ara, el proper touchdown faràs així, no? Senyalant-te la camiseta i dir hem dit Botella i no Botello. A veure si us n'entereu. Doncs l'última pregunteta, amb què et quedaries de tot plegat, d'aquesta experiència? Què és el que trobes a faltar més de les terres catalanes? Bueno, alguna cosa que puguis dir per acabar aquesta entrevista? Bueno, a veure, què em quedaria amb aquesta experiència? És com acabo de començar, no? Encara estic disfrutant de cada moment i trobo que és una
molt, molt bona oportunitat per la meva carrera, així que és una mica el que em quedo i és un recordatori diari d'aprofitar-ho al màxim i aprofitar al màxim aquesta oportunitat que se m'ha donat per jugar amb Hamburg Sea Devils i de jugar aquesta competició i jugar segurament al nivell més alt de tota Europa. De què trobo a faltar les terres catalanes, evidentment la família, vull dir, és algú que sempre està allà, però jo porto molts anys donant voltes pel món i és impossible no trobar-la a faltar. I, també diré el fuet, el trobo a faltar molt. Però sí, no sé, estic bastant acostumat. És això, porto des del 2013 que porto donant voltes, realment no a Barcelona. Aquest últim any amb Covid sí que he passat una mica més temps, però ja quasi soc més guiri que de Catalunya, quasi. Doncs, Adrià, et deixem anar a dormir, a descansar. Esperem que tinguis una bona arribada aquí a Catalunya, que vagi molt bé el partit. Esperem que els Dragons, tot i que nosaltres som seguidors dels Dragons i anirem amb Dragons, òbviament, et desitgem tot el millor del món, d'aquesta experiència, que la visquis amb tots els èxits del món. I Jordi, també gràcies a tu per formar part d'aquesta entrevista de Dragons a Sac. Així que res, Adrià, ha estat un plaer, seguim en contacte. Si arribeu a playoff o a les finals o el que sigui, no em vull aventurar, però intentarem tornar a parlar amb tu perquè nosaltres ho tindrem difícil d'avançar aquestes places, però parlarem amb tu i a veure com està anant tot plegat. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres i, sap greu que he tingut que ser una mica més tard del previst, però un plaer estar aquí i quan vulgueu ja tornaré. Molt bé. Perfecte, doncs molt bé, Jordi, que vagi molt bé també a tu. Molt bé, moltes gràcies, Adrià. Fins la propera. Adéu, fins la propera. Adéu. Adéu, que vagi bé. Dragons a Sac, el podcast que parla dels dragons per la millor de les aficions. Segueix-nos a Twitter a @DragonsASac i no et deixis els nostres germans de NFL a Sac, els trobaràs a @NFL a Sac.